Bé, farem un reflex o una imatge amb el programa GIMP. Per tant, el primer que hem de fer és obrir la imatge. En aquest cas, es tracta d'una fotografia que vaig fer per a Girona Temps de Flors, la primera passada. Bé, obrim la imatge. Què passa? La imatge és d'una càmera digital, per tant té força qualitat. Si la volem utilitzar per una pàgina web o per un document, no ens cal tan gran, ens ocupa molt d'espai. Per tant, el que farem serà reduir-la. Com? Doncs escalant la imatge. Dintre del menú d'imatge, doncs li diré que vull que tingui un percentatge del 40%. Per tant, se m'escalarà automàticament i la veurem reduïda. Ja la tenim aquí. Què més passa? El reflex no ens hi cabrà. Ha de venir aquí sota. No tenim espai. Per tant, tornarem a imatge i direm mira del llenç. Molt bé. Què volem? Volem que s'ampli totalment? No. Proporcionalment? No. Per tant, trenquem la cadena. I només a l'alçada li direm que volem que faci un 210%. Ara veurem com sota se'ns afegeix un trosset. Perfecte. Ara ens anem a capes. Què passa? La capa de fons moltes vegades no ens deixa modificar-la ni moure-la amunt i avall. Per tant, la vull eliminar. Abans la duplico. I ara sí, selecciono i esborro. En aquesta imatge li posaré el nom de foto. Ara necessitem el nom de reflex, perquè fa falta una altra capa per fer el reflex. Per tant, torno a duplicar-la i li poso reflex. Aquí la tinc. Bé, per fer-nos una estructura més fàcil, el que farem serà enviar el reflex avall. Molt bé, ja el tenim. Què hem de fer ara? Doncs girar-lo. Per girar-lo anem a l'eina que és de volteja cap o selecció i la voltejarem verticalment. Què passa? Si ara cliquem a sobre, estem sobre la capa de reflex, però tenim la de foto a sobre. Per tant, deixo de visualitzar-la. Ara sí. Ara clico i s'inverteix. I només cal moure'l. La moc en avall. I ara, a l'altra capa, faig que es torni a veure. Perfecte. Què ens caldrà? Bé, si volem que el fons sigui negre, li afegirem una capa de color negre. Si volem que el fons sigui blanc, li afegirem una blanc. En aquest cas, seleccionem el blanc. Se'ns ha tapat una. Per què? Perquè està enmig. Què hem de fer? Doncs enviar-lo en avall. Ja està, ja el tenim. Estem aquí. Perfecte. Doncs ara, per fer el reflex, cliquem sobre la capa de reflex, que és aquesta zona d'aquí, anem a l'eina de fer degradats i difuminats, i en el degradat clicarem el segon, que és de primer pla fins a la transparència. Molt bé, d'aquesta manera ja el tenim. Què passa? Ara dirà que el farà amb el color del primer pla. Tenim el negre, per tant volem que sigui igual que el fons, blanc, per tant el girarem. Aquí el tenim. I ara sí, ara aquí farem el degradat. El fem a l'inversa, perquè anem de blanc a transparència. Blanc en aquesta zona, transparent en aquesta. Per tant, el blanc es funcionarà amb el blanc del fons i aquí es veurà menys. Ja el tenim, veieu? Queda més blanc en aquesta zona. Podem fer-ho 2 o 3 vegades, no ens cal. Això depèn del gust. I ara què faré? Doncs a l'opacitat d'aquesta capa li diré que se'n quedi aproximadament entre un 60 i un 70%. Per tant, la reduiré doncs, a un 65, per exemple. Aquí tinc el que seria el reflex. Només cal guardar-lo. Per tant, em diria a fitxer i anomena idesa. Girona Temps de Flors, 2007, amb reflex. Ja està, ja la tenim. Només cal visualitzar-la, a veure què tal ens ha quedat. Aquest és el que és el reflex, per tant l'obrim un momentet. I aquí la tenim. Una imatge amb el seu reflex.